gràcies, senyor Cític. Abans d'entrar a aquest primer grup de reserves d'esmena, voldria fer una molt breu referència a les motivacions de per què aquest debat, que com s'ha explicat, ho ha explicat el senyor síndic, doncs segurament serà un debat llarg en el que hem demanat doncs, primer debatre les reserves d'esmena i després una votació separada articles per articles. És cert que fa mesos que es parla d'aquesta reforma, hi ha hagut un treball previ entre Comuns i Govern i després d'haver-hi una sèrie de reunions tripartites entre el Consell General, els Comuns i el Govern. També és cert que cap d'aquests debats ha estat públics. I finalment ens hem trobat davant d'una situació amb declaracions i contradeclaracions, informes i contrainformes, càlculs i contracàlculs, d'una reforma que és una reforma, al nostre entendre, molt important. Una reforma com que parlarem avui, que afecta a l'eficàcia administrativa, que afecta a l'equilibri territorial i a la justícia, que afecta a la qualitat dels serveis als ciutadans i dels costos que aquests serveis tenen als ciutadans i, per tant, ens semblava absolutament necessari que hi hagués un debat públic, gravat, enregistrat i que no ens trobem ni ara ni en futurs debats, perquè ens sembla que aquest és un debat que s'ha tancat una mica en fals, una mica en fals amb el moment en què el grup parlamentari liberal doncs, va subscriure el projecte que venia del govern i que això ha impedit assolir uns consensos més amplis en matèria territorial i ha impedit també una reforma competencial doncs, més en profunditat en recerca de l'eficiència i eficàcia per part de les administracions públiques. Per tant, no creiem que s'hagi de justificar el motiu d'aquest debat, però sí que semblava escaient a l'inici emmarcar-lo en el perquè d'aquest debat, que certament pot ser llarg, però ens sembla que avui és el dia perquè tots els posicionaments quedin clars, perquè tothom es pugui explicar, perquè quedin clar les aportacions que cada grup parlamentari hagi pogut fer al llarg del treball d'esmenes i, finalment, no ens trobem, quan calgui referir-se a aquesta reforma, amb situacions incòmodes amb les que ens hem trobat sobre si s'havia dit o no s'havien dit o quins eren els postulats clars i concrets de cada grup polític. Entrant ja al concret, a les 5 reserves d'esmena que es plantegen, que són les reserves d'esmena 1, 2, 3, 4 i 12, una agrupació d'esmenes que respon bàsicament a totes aquelles esmenes vinculades a les definicions i a les dades necessàries per a aquest projecte de llei de transferències. Al nostre entendre, moltes d'aquestes definicions fan part d'aquest model, que ens hi referirem al llarg del dia d'avui, aquest model simulat, no real i fins a molts punts arbitrari que el govern i alguns comuns han volgut imposar. Al nostre entendre, queda molt clar que la regulació de competències i transferències parteix de dos eixos bàsics, l'assignació d'unes competències als comuns i per diferència, doncs, quines són les competències assignades al govern i un finançament per fer front a aquestes competències. Per tant, quan es parla d'aquest finançament, és lògic, no pot ser d'altra manera, que aquest finançament vagi vinculat a les competències que finalment s'assignen als comuns. Així doncs, si una part important de les competències comunals són les xarxes de serveis als comuns, xarxa d'aigües, xarxa d'enllumenat, xarxes de separatives, sembla inconcebible que cap partida estigui destinada a finançar aquestes xarxes quan és una de les funcions principals de les nostres administracions comunals. Per contrapartida, un criteri del que s'ha parlat molt i que apareix en aquest capítol de definicions, és un criteri que és el que s'ha anomenat per part del govern i dels comuns que han imposat aquesta reforma com una partida de pernoctacions. Una partida que nosaltres no hem sabut vincular directament a quina és la competència comunal a la qual es pot assignar i per la qual ens sembla que els diners que es perceben per aquesta partida són uns diners arbitraris, no justificats, destinats a finançar de manera afavorida unes parròquies respecte de les altres. Perquè aquest és segurament, un cop veiem les definicions, i després parlarem també perquè hi ha una reserva d'esmena específica per a aquelles sancions que es volen imposar a comuns que no han complert amb algunes de les obligacions legals, aquest ens sembla, aquest punt al que em referia ara amb el tema de les pernoctacions, que és un dels elevats essencials que avui hem de tenir. Si hem fet realment un càlcul
de les necessitats de finançament que tenen les administracions comunals, o el que hem fet és una simulació per intentar assegurar els mateixos ingressos, ser hereus d'aquell pacte que va haver-hi l'any 93, però un pacte que ens sembla que necessitava revisió un cop es feia el càlcul real sobre criteris reals, quantificats, i que, en tot cas, no pot ser d'altra manera, havien d'estar vinculats a les competències que s'assignen als comuns. Gràcies, senyor síndic. Sí, gràcies, senyor síndic. Només molt breument, senyor Baró, jo no lamentava que no haguéssim tingut un debat públic. El que deia és que avui l'havíem de tenir perquè no ens passi el que ens està passant, de si a les reunions s'havia dit, s'havia comentat, aquí és l'opinió d'un contra l'opinió d'un altre. Llavors deia que avui és l'ocasió, no he fet cap crítica del procés, ni que les actes que es fessin en la reunió tripartita no fossin unes actes relacionant tot el que es deia, sinó només dels acords. Jo el que estic dient és que avui és l'ocasió per a aquells que vulguin, perquè veig que hi ha alguns grups parlamentaris que no tenen especial ganes de parlar, però en tot cas avui és l'ocasió de dir, d'explicar el que cada un ha fet, el que cada un ha aportat, les seves visions, i aquí sí que difícilment després es podrà dir que un no va dir una cosa o no va dir, perquè es podrà llegir el diari de sessions perfectament. En quant a la intervenció del cap de govern, que permeti'm que he trobat una mica nerviós, senyor Martí, quan ens diu socialista normalment és que està nerviós, a més s'ha descuidat de dir gràcies, senyor síndic, però en tot cas vostè ens diu, o li ha sentat malament que jo digués que el debat es tanqués en fals, jo vull recuperar una part de la primera intervenció. Estàvem fent una negociació a diverses bandes, en què hi havia diversos comuns, en què hi havia diversos grups polítics. En una primera instància semblava que vostès estaven més per la labor de trobar un acostament amb el Partit Socialdemòcrata, fins, com deia en la primera intervenció, fins al dia que el Partit Liberal va dir que subscreia el seu model, un model que no inclou tots els comuns, vostè sempre diu gairebé tots els comuns, i sense fer modificacions d'aquest model, doncs aquest model vostè va tancar les reunions i va dir que fins aquí havíem arribat. Jo crec que hi havia marge de maniobra per consensos més amplis territorials, no deixar dos comuns fora, com el comú d'Andorra la Vella i el comú de Sant Julià, que podrien ser tres comuns, perquè el comú d'Escaldes també pensem que hi hagués hagut de dir alguna cosa, i també s'haguessin pogut assolir consensos polítics més amplis. Vostè no va voler fer-ho, i això ens abocarà a parlar-ne a les properes eleccions, però la decisió va ser seva. Aquella taula ningú es va aixecar. Vostè, com va tenir els vots del grup liberal, va tancar la carpeta i per molt que s'esforci, una majoria de ciutadans, perquè finalment els comuns d'Andorra la Vella i de Sant Julià, i jo crec que els comuns de Ciutadans d'Escaldes no poden estar d'acord, tindrem ocasió de parlar-ne al llarg d'avui, amb aquest acord amb el que s'ha arribat. I per tant, nosaltres entenem que el debat és tancat en fals perquè s'hagués pogut assolir consensos més amplis. Jo el deixo parlar amb el senyor Cinca, perquè cada vegada que jo parlo amb els meus companys de grup sembla que m'és bon crec que no l'estic escoltant, ni sí que l'estic escoltant, però a vegades, com tots fem, tenim l'ocasió, i és escaient, de poder comentar els temes amb els nostres companys de bancada. Això en relació al debat en fals. Per tant, avui és el dia d'explicar-se. Li he d'agrair que, com a mínim, vostè sí que ha fet l'esforç d'intentar defensar el model. Altres no ho han fet, però en tot cas, com deia, el que es faci avui quedarà escrit i quedarà escrit per ara, pel futur, per futurs reencontres d'aquesta reforma del model de competències i del model de transferències. Vostè ens intentava insistir en el tema del criteri de pernoctacions, en aquesta al·legació, ens parlava dels dipòsits d'aigües dels turistes i d'aquestes capacitats i, per tant, d'aquesta necessitat d'incloure aquest criteri. Ens sobta que valori aquestes necessitats del turisme i les xarxes per les persones que viuen a la parròquia no tingui cap consideració. Nosaltres hem fet un criteri, una estimació, en relació a les quilòmetres de vies que donen serveis als nuclis poblats, als nuclis urbans i als nuclis que no són urbans però que estan habitats. És una proposta que està quantificada, perquè el que no li puc acceptar, senyor Martí, i jo crec que això el desacredita, és que digui que el nostre model no existeix o que el nostre model
només és una qüestió electoralista. En tot cas, vostè no pot compartir el nostre model, com nosaltres no compartim el seu. Però el nostre model va ser presentat a les reunions tripartides, va ser distribuït i, per tant, va ser explicat, tothom en disposa i, a damunt de la taula, a les darreres reunions, abans que el grup liberal li donés els vots i vostè tanqués la carpeta, hi havia dos models. Hi havia el model del PS i el model del govern. I així es va plantejar en algunes de les reunions en què es van debatre i en què alguns comuns, com la cònsol d'Andorra la Vella, el cònsol de Sant Julià, es van manifestar que eren més partidaris del model del PS. Per tant, quan vostè diu que no tenim model, que és una qüestió electoralista, crec, primer, que falta la veritat i segurament que el desacredita perquè tot l'altre que ens pugui explicar pugui tenir uns indicis de veracitat. I després em parla del medi ambient, em parla d'aquest 10%, de les inversions sostenibles, que ens volem carregar les definicions. La propera reserva d'esmena, pararem d'aquesta qüestió, però nosaltres proposem que un 25% de la transferència vagi destinada a aquestes partides, però després en parlarem per no barrejar els debats i intentar tenir els debats el més ordenat possible. Per tant, el que vostès fan amb aquesta esmena del 10% és fer un nou repartiment arbitrari als comuns, perquè el que tornen a fer és donar una partida en el que si els comuns inverteixen un 10% de transferència, perquè tots els comuns finalment beneficien d'una partida. Per tant, és una nova assignació de més diners, arbitrària, a parts iguals entre els comuns, i quan una partida de transferències es reparteix a parts iguals, per principi no sembla que sigui molt justa i equitativa, perquè totes les parròquies no són iguals, ni tenen els mateixos habitants, ni tenen les mateixes necessitats, sigui en temes de medi ambient o en temes de xarxes. Gràcies. Sí, molt breument, si em permet, senyor cap de govern, del tema de solidaritat en parlarem després, perquè em sembla que no tenim pas el mateix concepte de solidaritat, ja ho hem vist també amb altres polítiques que no afecten a les polítiques territorials, però parlem després de solidaritat i què és el que és la solidaritat. No m'ha contestat de la voluntat d'agafar consensos polítics més amples ni de consensos territorials més amples, encara que vostè insisteixi, hi ha dos comuns que estan fora d'aquesta reforma i hi havia camí perquè hi hagués més comuns a dintre d'aquesta reforma i vostè no el va voler. I hi ha, suposadament, en principi hi ha dos grups polítics que estan a favor d'aquesta reforma, però també hi havia camí per fer un consens polític més ampli i vostè va decidir d'un dia per l'altre tancar la carpeta i dir que fins aquí havíem arribat i hi havia altres models a la taula, hi havia altres propostes per poder buscar fórmules d'atançament que vostè va negar, jo diria que unilateralment, fent servir una expressió que es fa servir molt avui en dia. Vostè va dir, fins aquí hem arribat, ja tinc els suficients vots i per tant que quedin dos comuns fora, que serien tres, perquè el comú d'Escaldes-Engordany, després parlarem de la solidaritat i del que va passar també en aquestes reunions, també està fora d'aquesta reforma. M'ha insistit en el tema de les xarxes i de les pernoctacions. Crec que novament ha dit algunes coses que no són reals, és a dir, no hi ha cap referència al reglament. La definició de carreteres que hem fet vinculades al servei de xarxes és una definició que està feta aquí. No hi ha cap referència al reglament. Les carreteres estan definides amb el criteri que nosaltres en teníem. Si n'hi havia un criteri millor, evidentment se'n podia parlar com de tot, però aquí hi ha una definició de les quatre tipus de vies i l'afectació de xarxes de serveis de cada una dels tipus de vies. I l'únic que hi ha és una referència, que vostè em critica, al Ministeri d'Ordenament del Territori perquè calculi les dades. La mateixa referència que fan vostès al Ministeri d'Estadística perquè porti les dades de pernoctacions. És a dir, algú ha de calcular de manera objectiva aquestes dades. Si nosaltres proposem que aquest criteri de vies, perquè finalment és un criteri de serveis als ciutadans i de xarxes s'inclogui, algú ha de calcular les dades i qui pot calcular les dades és el Ministeri d'Ordenament del Territori, per tant, no hi ha cap referència a cap reglament ni hi ha cap definició que sigui arbitrària. Miri, aquí el que té alguns dubtes sobre alguns dels criteris que s'estan utilitzant i qui té informes que parlen de possibles inconstitucionalitats és vostè. Per tant, a l'hora d'inventar criteris, perquè finalment ja en parlarem per acabar amb el model que es planteja finalment, a l'hora de posar aquests nous criteris damunt de la taula, plantejar els dubtes que vostè està obrint, és vostè qui en tot cas potser no ha definit concretament aquests criteris i particularment aquest fet que vostè defensa molt, i en parlarem perquè hi ha una reserva d'esmena per parlar d'aquest tema,
aquestes sancions encobertes que vostè vol fer als comuns per a aquells comuns que no han donat compliment amb el cadastre o amb les separatives. És un sistema de sancions que al nostre entendre ofereix molts dubtes i que hi ha altres informes que aquests dubtes els eleven al rang d'inconstitucionalitat. Gràcies, senyor síndic.